Gaspar Carbonell, de 32 anys d'edat i veí d'Alcàntera de Xúquer, porta desaparegut des del passat diumenge. En el moment de la desaparició portava una bici de muntanya de color roig i blanc. L'Ajuntament d'Alcàntera ha publicat la fotografia del jove al seu mur de Facebook amb l'objectiu d'arribar al major nombre de persones possible. Es demana així la col·laboració ciutadana i que qualsevol dada que pugui aportar-se referent al succeït es trasllada a la policia local o Guàrdia Civil. Recordar que els telèfons de contacte són Emergències 112, Policia Local d'Alcàntera de Xúquer 606 430 289 o Guàrdia Civil de Càrcer 96 258 0006.